1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, and... Porto peces que he escrit al llarg de la meva carrera, fins i tot quan estava a la universitat. Són peces fetes al llarg de 25 anys. I a més també hi ha treball més recent, hi ha una gran varietat. Els estudiants són meravellosos, no han tocat molt com a conjunt i hem hagut de treballar molt i moltes hores per anar a la vegada. Tot i això, ara estem al tercer dia i estan tocant molt bé, ens n'estem sortint. la compositora, arranjadora i directora d'orquestra més influent de l'última dècada de la història del jazz, sense cap mena de dubte. De fet, la seva influència ha arribat més enllà, ha arribat fins i tot a la música clàssica. En aquests moments, Maria Schneider es pot considerar tant que fa jazz com que fa música contemporània. Està començant a rebre encàrrecs d'orquestres de música clàssica. Treballa tant amb jazz com amb música clàssica i la seva influència ha sigut notable. No es pot entendre la història del jazz en els últims 15 anys sense la vassegadora influència del pensament musical de Maria Schneider, de les seves composicions. Ella només interpreta, gairebé sempre interpreta obra seva, la interpreta amb la seva orquestra, té una formació amb la qual ha guanyat en els últims anys tots els reconeixements possibles. De fet, gairebé té un monopoli de tots els premis i reconeixements. En els últims 4 anys, per exemple, la revista Downbeat, que és la revista, la bíblia del jazz, ha considerat Maria Schneider la millor arranjadora, la millor compositora, la millor directora de Big Band i la seva Big Band la millor Big Band. És a dir, ha guanyat les 4 categories possibles en les quals participava. C sharp is real important.